Amigues i amics, companyes i companys del blog, gràcies, moltes gràcies. M'avançaré un poc perquè pensava que em tocaria intervindre després d'ell. Paco, l'enhorabona. Soc de Xeraco, poble de pilotaris. No saps l'alegria i l'orgull que tinc avui d'estar ací i compartir amb tu el bloc d'honor. Estic contentíssima. L'enhorabona. Fa 25 anys, un grup de joves estudiants de la Universitat de València decidirem constituir l'entitat que avui rep el reconeixement del blog, l'Associació Cívica Valenciana Tirant lo Blanc. Era i és el nostre objectiu estendre la consciència nacional valenciana a través d'aquest empoderament col·lectiu per enfortir les nostres institucions i el nostre autogovern. Esta última dècada ha demostrat que l'obsessió del Partido Popular d'afeblir i buidar de competències les nostres institucions ha repercutit negativament en la vida diària de les persones. Al llarg d'estos 25 anys, l'entitat que he tingut l'honor de presidir s'ha esforçat per crear un espai d'encontre entre les diverses sensibilitats valencianistes. Des del nostre mateix naixement, quan encara érem molt joves, sabíem que calia deixar enrere l'enfrontament estèril, perquè la nostra feblesa seria aprofitada per altres per abusar i xuclar-nos fins a l'última gota de sang, com així s'ha demostrat amb un sistema de finançament insolidari i injust per als valencians. Ja està bé de ser la colònia de la meseta. Respecte i dignitat, amigues i amics. Això és el que exigim i és el clam que ens ha d'unir a tots plegats. Avui, en nom de les sòcies i dels socis del Tirant lo Blanc, puc dir sense exagerar que és un gran dia per a nosaltres, perquè vosaltres, el blog, reconeixeu el valor de la nostra tasca humil i constant pel valencianisme. Fer país ha sigut la nostra passió, la nostra dedicació, formar generacions de jóvens compromesos amb el seu país i la seva llengua, propiciar el debat perquè el relat de la societat valenciana fora més ric, més divers, més coral del que ens havien volgut fer creure, crear consens allà on la discòrdia impedia avançar en l'acord. La incorporació al blog a mitjans dels anys 90 d'algunes persones que avui ens representen amb tant d'encert en les institucions són un bon exemple de l'afany conciliador del Tirant lo Blanc. Ja ho he dit, soc feliç, som feliços, tremendament feliços. El somni compartit d'aquells jovens universitaris comença a fer-se realitat en gran part gràcies a vosaltres, al Bloc Nacionalista Valencià. I jo vos agraïsc que avui hàgeu pensat que els que fèiem el camí en paral·lel en l'àmbit cívic érem i som els vostres companys de viatge. Gràcies, gràcies i visca el País Valencià!